Així és com pot acabar el castell de focs de la festa major del vostre poble si ho deixeu tot per última hora i contracteu el primer que passa. Aquest estiu, l'Home Orquestra. Ets regidor de festes? Alcalde d'un poble molt petit? Ai, bandido, no pots dormir recordant l'actuació del grup de versions que vas contractar a la festa major de l'any passat? I aquell cantant de country que vas agafar perquè les iaies ballessin en línia i l'única línia que es va veure per allà va ser la que es va fotre ell abans de sortir a l'escenari. Sabem que amb l'estat d'alarma no heu pogut organitzar la festa major amb l'antelació que tocaria. Ara és el moment de contractar un bon espectacle. Aquest estiu, l'Home Orquestra. L'any passat ja vas haver de contractar-ho tot a última hora per culpa de les eleccions municipals? I què? Com va quedar l'espectacle aquell infantil amb la bruixa? No te la pots tornar a jugar, amic regidor de festes. Aquest estiu, l'Home Orquestra. No saps si es podrà celebrar la festa major per culpa del Covid-19? Podem fer-ho a l'aire lliure! Tenim el millor material tècnic per convertir aquella merda de plaça de l'església que teniu en el Palau Sant Jordi. No confiïs el que segurament serà l'únic moment d'oci d'aquest 2020 a uns aficionats. Ni corris el risc de contractar el grup de música del fill de l'alcalde. Per què contractar mags, músics, monologuistes, orquestres, quan un sol home ho pot fer tot? Aquest estiu, l'Home Orquestra.